ens va semblar que era un material molt complet, que complia molt les nostres expectatives, que ens ho posaven fàcil. Que d'alguna manera aquest canvi de metodologia suposava un pas important, però que anàvem una mica acompanyats i pistats. I una programació et donen tot un ventall d'activitats i tu aquí tens l'autonomia d'anar poder fent i desfent el teu gust i també el ritme de la classe, perquè trobes ritmes molt diferents i això et permet adaptar-ho molt. És un projecte dinàmic, mai està encursetat, no? Allò encotillat. No tens l'opció d'afegir, de treure, trobar el que a tu t'interessa davant de la realitat que tu tens a la classe. El tema de les rúbriques és molt important, les rúbriques és una feina feta. Si no ho tens com una guia, tendeixes a caure amb el tema dels conceptes, no? Doncs avaluo un concepte. I no, realment no, estem veient que al final és avaluar, fer-se preguntes un mateix, moltes competències. La programació també està tot fet, vull dir, està tot detallat. A més que estem parlant de medi, però és un projecte interdisciplinar. Vull dir que avalues altres àrees. Llavors està tot especificat per àrees, per àmbits, per dimensions. L'acompanyament, la formació, la informació, el coaching, no? Per part de l'editorial, et formen d'alguna manera amb aquestes noves dinàmiques també. Tens referències constants, no? Fora del que és pròpiament el projecte, no? Són maneres de fer. I això també és molt guai. La veritat és que està molt bé. Quan introdueixes el projecte és un moment molt xulo perquè realment tenen aquesta innocència, no? Que es troben una caixa al mig de la classe i qui és i què passa i com ha arribat això i què ens vol dir, no? Tot aquest procés és molt xulo i ho agafen amb molta il·lusió. El que més els agrada són els reptes. Quan els hi planteges un enigma que han de descobrir, fer com una gincana per arribar a aconseguir el repte, que és el que marcarà una mica tot el projecte i tots treballarem en funció d'allò, no? Per aconseguir aquell repte, doncs clar, això els tens motivats des del minut zero.